Hem començat el curs escolar 2021-2022 realitzant les sortides de convivència. Les sortides de convivència ofereixen l'oportunitat d'una millor coneixença a principi de curs de l'alumnat fora de l'aula. A més, els permet caminar a l'aire lliure i realitzar activitats de cohesió on establir lligams entre companys i companyes. El passat dimarts 21 de setembre, l'alumnat de primer d'ESO va realitzar el camí des del monestir de Sant Pere de Rodes al Mas Ventós. A continuació us adjuntarem unes quantes fotos i vídeos sobre l'excursió.